Anem ara a fer la següent tasca, la tasca 3, la gestió de bases de dades. Continuant amb el projecte que ja havíem començat. En la tasca 3 ens diu el vostre ordinador, al lloc on us indiqui el professorat, trobareu dos documents, un anomenat, en el nostre cas, el dadasocis.odb, perquè és el que fa referència a LibreOffice base, i l'altre, socisperafegir.odt, que és un document de LibreOffice Writer i que és el que farem servir nosaltres en aquesta activitat. Els altres dos, aquest punt ACCDB i aquest punt docx, són els que farien referència a Microsoft Office, que no l'estem treballant nosaltres en aquest curs. Llavors ens diu, copieu-los i enganxeu-los a la vostra carpeta, a la carpeta que es diu projecte nom, i obriu la base de dades, el document de dades socis, amb el vostre programa de tractament de dades i veureu que es tracta d'un document de bases de dades que conté les dades dels socis de l'entitat. Doncs comencem. Jo m'aniré a la meva carpeta i ja tinc els dos documents, el de socis ODB i el socis per afegir ODT. Començo obrint el de socis, botó dret, i li dic que me l'obri. Llavors, aquí tenim formularis, taules, consultes, informes. Informes, no n'hi ha cap. Formularis, no n'hi ha cap. Consultes, no n'hi ha cap. I taules, hi ha una taula que ha anomenat dades. Aquesta primera vaig a veure quina estructura té. Em vaig a editar, menú edita i opció edita. I ja veiem que aquí tenim una sèrie de camps. El camp ID, que és el nostre camp clau, i ho sé perquè aquí hi ha el dibuix d'una clau, i una sèrie de documents, una sèrie de camps, nom, cognom, 1, cognom 2, adreça, etc., que són la resta de camps. Tots tenen un tipus de camp de text, el nom d'un tamany de 100, la de població tamany de 100 i el codi postal tamany de 10, i després hi ha un de data d'inscripció que és de format data. Tanco això i vaig a veure les dades que té. Vaig aquí a editar, obre un objecte de base de dades i aquí veiem que hi ha 21 registres a la meva taula de la base de dades. Molt bé. Llavors, comencem. Què ens diu? Heu de crear un formulari per acabar d'introduir dades a la taula de socis. Heu d'afegir les dades dels socis nous que trobareu al document de text socis per afegir. Vaig obrir la part de formularis, perquè és el que em demana, crear un nou formulari. I li hauré de donar com a nom socis, guió baix i el meu nom. Doncs me'n vaig aquí i en aquest cas jo faré servir l'auxiliar per crear el formulari. Li dono clic a crear amb l'auxiliar i aquí tenim les passes que he de fer. Per defecte no em diu res, llavors agafaré tots els camps disponibles de la taula dades. I dono clic i automàticament incorporo totes les dades en el meu formulari. Dono endavant, aquí no faig res, següent. Aquí em demana quina forma vull que tingui el meu formulari. Aquest ja m'agrada, ja estaria bé. Qualsevol, tampoc no em diu com ha de ser el document. Enlloc m'ho diu, així que puc escollir el que jo vulgui. I escollo aquest. Endavant. Llavors, especificar l'entrada de dades. Com vull? Vull que el formulari només s'ha d'utilitzar per a introduir dades noves, podria fer servir aquest, o el formulari mostrarà totes les dades. També puc fer servir aquest. Qualsevol dels dos em serviria. I dono endavant.
temes d'estil, en quins colors, si vull aspecte 3D amb vores o en aspecte totalment pla, ho deixo tal qual. I el nom del formulari, que això sí que m'ho diu, el document, li he de dir socis, guió baix i el meu nom. En aquest cas li donaré socis, com a nom, socis, el meu nom, en comptes de dir-li el meu nom, jo li diré Competic. I després de crear el formulari, què passarà? Doncs vull començar a treballar amb el formulari. Li dic finalitzar i automàticament ja veig el meu formulari, com ha quedat, i aquí estan tots els registres de l'1 al 21 i a partir d'aquí ja puc començar a escriure. Per començar a escriure em diu que he de fer-ho amb el document de text socis per afegir. Jo tinc ja aquí descarregat, socis per afegir ODT, vaig obrir-lo amb el Writer, evidentment, i he d'afegir 3 registres més. I jo faré aquí copiar i enganxar. I enganxaré. Control V, Control V baixa. Li he de posar el número de l'índex i vaig fent Joana, Campoy, Serra i vaig continuant. Ara ja ho tinc tot. El següent que he de fer és gravar els registres nous que he creat. I ja ho puc tancar. Bé, ho podria tancar, això. Això també ho puc tancar ja. I a veure, què em demana? Ja ho tinc tot, ho puc comprovar. Simplement me'n vaig a taules i a taules faig doble clic sobre la taula de dades i ja les veig aquí. El 22, el 23 i el 24 que he afegit. Tanco. Següent pas. Actualitzeu la taula de dades socis, que és el que acabem de fer, i quan hagueu introduït totes les dades de la taula i l'hagueu actualitzat, heu de fer una consulta sobre els socis de Mataró, de la taula de dades socis i deixeu-la amb el nom consulta població. Doncs anem a l'apartat de consultes i anem a crear, en aquest cas, una consulta no amb l'auxiliar, sinó amb la vista de disseny. Jo, per defecte, faig servir taules i consultes, les vistes de disseny en taules i consultes i la vista d'auxiliar per formularis i informes. Llavors, consultes, crea una consulta amb vista de disseny i faig clic. Aquí ja m'està ensenyant totes les taules que jo tinc disponibles, en aquest cas només tinc disponible la taula de dades, doncs li dic afegeix, tanco aquí i obro estirant una miqueta amb els tiradors perquè m'ensenyi tots els camps. Per defecte m'ensenya tots i en el document no em diu quins camps s'han d'introduir en aquesta consulta, llavors els afegiré tots. Simplement m'aniré i els aniré arrossegant en els llocs corresponents. Nom, cognom 1, cognom 2, adreça, població, codi postal i data d'inscripció. I els tenim tots. Si ara executéssim això, la consulta m'hauria de donar els valors de tots els registres, dels 24 registres que tinc introduïts. Però què passa? Que el document em diu
que he de fer la consulta únicament sobre els socis de Mataró. Aquí he d'anar amb compte, perquè he de fer-ho, ja que el camp de població està definit com a text, l'he de fer la consulta, el filtre de consulta l'he de fer de la mateixa manera que estigui en el camp de població. Com està en majúscula, l'hauré d'introduir en majúscula. Llavors, aquí, en el criteri de població, aquest que hi ha aquí, hauré de posar en majúscules Mataró. Si li dono intro, ell automàticament em posa cometes simples al començament i final de la paraula Mataró. Molt important quan fem cerques de text. Ara torno una altra vegada a executar la consulta i ara sí, únicament m'està mostrant els que tenen aquells registres que tenen com a població Mataró. Molt bé, ja he fet això i l'he de deixar amb el nom consultar població. Molt bé, doncs consultar població. Consulta de població. Consulta _ població. Simplement donant-li al disc a desar, en el disc, se m'obre la capseta, li dono el nom i li dic d'acord. I ja puc tancar. Tanco aquí i ja tenim aquí la meva consulta, consultar població, que si li faig doble clic m'ensenya els 24 registres. No, perdó, no els 24, sinó aquells registres que tenen la població com a població Mataró. Tanco. Anem a continuar. Ens diu ara que hem d'acabar de generar l'informe corresponent. Entenem que els socis de la consulta anterior. I només hi ha d'haver els camps ID, nom, cognom 1, cognom 2 i població. Els posarem en un ordre ascendent, de primer cognom 1, després del cognom 2 i per últim del nom. I hem d'afegir-hi un títol adequat i deixar-lo amb el nom informe 1. Anem a fer-lo. Anem-nos-en a l'apartat d'informes i utilitzarem crear un informe utilitzant l'auxiliar. Evidentment, com aquí i ara tenim una taula o una consulta, hem de seleccionar la consulta, hem d'afegir seleccionant nom i el portem cap al camp de l'informe, cognom 1, cognom 2 i població. Cliquem endavant, mantenim les etiquetes, endavant. Volem afegir nivells d'agrupació? Podríem afegir-lo. Podríem, per exemple, posar com a agrupació la població, però no ens ho demana pas, així que ho deixem tal qual. Endavant. Hem d'ordenar primer per cognom 1, després per cognom 2 i després per nom. Li donem endavant i ara hem de seleccionar algun tipus de les disposicions que ens demana. Podem fer-ne una disposició tabular, en columna, en dues columnes. Jo faré una en columna, d'una sola columna, i amb una orientació horitzontal. Li donem endavant. Ens diu que li donem un títol de l'informe. Aquest títol serà Informe 1, en el meu cas. No, perdó. Un títol adequat. Adequat. Podem donar-li com a títol de l'informe Consulta de socis de Mataró. I podríem donar-li ja a crear ara un informe. Finalitzem. I automàticament aquí el tenim, el nostre informe, amb totes les dades en una sola columna. Ens diu ara que podríem donar-li, ara també li podríem afegir un títol aquí,
per exemple, una capçalera, podríem fer-li on posés socis de Mataró, per exemple. O podríem fer-ho també, tanco aquí, tanco sense desar, podríem fer-ho des d'aquí. Podríem editar aquest informe. Me'n vaig a editar, i podria afegir aquí una capçalera com a etiqueta, posant aquí en etiqueta, li faig doble clic, se m'obre els camps addicionals, aquí on posa etiqueta, label, posaria la meva capçalera, socis de Mataró, i ja ho tindria. Vaig a desar-lo, això, i vaig a executar perquè em generi l'informe. Executa l'informe i ja tinc el document. Aquest document que es diu Consulta de socis de Mataró 3. Perquè ja l'he generat un parell de vegades. El desaré, fitxer, anomena i desa, consulta de socis de Mataró. Ho deso. Ja el tinc. Tinc això per un costat. I vaig ara al tancar això. Tanco també això. I m'ha dit que a l'informe l'he d'anomenar com a informe-1. Llavors, això no està bé. Li canviaré el nom, botó dret del ratolí. Canvia el nom. I l'anomeno com a informe-1. D'acord. Després genereu l'informe en un document PDF i el deseu a la carpeta projecte nom anomenant-lo informe nom. Guardaré això. Molt important, a part de guardar consulta individualment, formulari individualment, informe individualment, també he de guardar la base de dades completa perquè és el document que m'uneix tots els documents de la base de dades. Per generar l'informe en document PDF, me n'aniré aquí on he guardat la consulta de dades de socis de Mataró, l'obro, i aniré a fitxer, exporta com a PDF, m'asseguro que interval està marcat tot i li dono al botó exporta. M'asseguro que estic en la carpeta correcta, li dono el nom i deso. I automàticament em genera el document en PDF. Molt bé. Per últim, deseu el document de base de dades amb el nom database _nom a la carpeta del projecte. Fitxer, anomena i desa, database _ i el nom que voleu que li heu donat, que és el vostre nom, en el meu cas li dono el nom Competic. Deso i ja ho tindria tot.